Finlàndia en tenim el convenciment que també estem obrint una nova centralitat, però una centralitat moderna. No és només aquell objecte d'una transformació urbanística, sinó que està basada en l'aportació del coneixement, de la docència, de la tecnologia, de la formació, i que a més té, en fi, és socialment molt compromesa aquesta centralitat.